Graves? Els pillos que pillen que van a pillar, sectaris i trepes seguint el ramat, els pipes que pispen que van a pispar, lladres i criminals aficionats, negoci, negoci és l'únic que hi ha, si no ets negoci no tens dret d'existir, darrere els diners perdem la salut, darrere la salut perdem els diners, els temps no és hora, el temps és vida, si et compren i et venen és prostitució, prostitució salarial, treballar